El Club Deportiu Terrassa ha sumat els seus dos primers punts a la Lliga gràcies a la victòria que ha aconseguit aquest diumenge davant del Castelldefels per 5-1. Un triomf que dona oxigen al conjunt d'Alejandro Ayabarrena, molt necessitat de punts abans d'afrontar el derbi contra el Club Egara en la pròxima jornada. Les agarenques, però, no han començat bé i han vist com les visitants s'han avançat amb un gol de Xari en el primer temps. Amb el 0-1 s'ha arribat al descans. Ha estat a la represa quan el conjunt de les Pedritxes ha reaccionat. Marta Folk ha tornat l'equilibri i Sílvia Gavarró, en el primer penal córner del seu equip, ha establert el 2-1. La sentència ha arribat amb 3 gols del Club Deportiu Terrassa en menys de 5 minuts. Chantal Giné, de penal, ha fet el tercer. La nord-americana Stephanie Hassey ha fet pujar el 4-1 i de nou Folk, a un minut per al final, ha tancat el marcador. Por el formato de la liga, yo creo que es más importante ganar que jugar bien, ¿no? Y estos puntos son vitales, pensando en lo que viene y pensando en el más allá también, ¿no? Uno nunca sabe. Y ganar te da una inyección de ánimo que esperemos canalizarla bien para enfrentar al Legar el domingo que viene con la misma actitud y la misma agresividad que tuvimos la segunda parte, ¿no? Els altres dos equips terrassencs han perdut. L'Atlètic ho ha fet per 4-1 al camp del Júnior. I això que Andrea Soler, en el minut 26, ha fet el gol per al conjunt d'Oriol Fèlix. Tot i marxar al descans amb avantatge, les santcugatenques han capgirat el marcador en el segon temps. Maria Romagosa, de penal, ha fet l'empat. Posteriorment, dues dianes de l'australiana Stephanie Riordan i una altra d'Anna Gil han col·locat el definitiu 4-1. El Club Egara, per la seva banda, ha perdut 3-1 al camp del tenis de Santander. Atlètic 7è, Egara 8è i Club Deportiu Terrassa 9è tenen 2 punts.